tot i que ara no m'hi dedico tant, soc barceloní encara, que és sorprenent. També em dedico a la comunicació i al màrqueting, i ara ho estic fent des de Time Out, que fins ara era una revista, ara ho continua sent, però a més és també una agència creativa, que és la Time Out Agency, i allà és on faig de copy creatiu, que bàsicament és la persona que pensa en els textos, prepara els textos i pensa com dir les coses a la gent a la que ens adrecem. Per tant, aquestes diapositives que us he preparat són pensades sobretot des del punt de vista d'empresa o d'entitat dirigides a la nostra audiència o al nostre usuari. Us he de dir que no sé si sóc la persona més adequada per fer aquesta xerrada, perquè quan vaig rebre el primer correu en què se'm comunicava el fet de fer aquesta presentació i se'm proposava, me'l va fer la Núria, em va fer una explicació molt ben explicada perquè em proposava de fer aquesta xerrada i jo, enmig de l'eufòria i enmig de les ganes de fer-ho, la veritat és que vaig pensar poc un minut abans de respondre i vaig dir que sí de seguida, vaig dir endavant, som-hi, i després vam mantenir una comunicació més fluida, però de primeres no vaig pensar un minut abans de respondre aquell correu tan ben argumentat de la Núria. Tot i així, intentarem fer-ho, intentarem respondre la pregunta que és aquesta, de podem esperar un minut abans d'enviar un correu? Bé, és una pregunta que té moltes respostes, però en té una de molt evident i molt esperançadora per tots nosaltres, i és que sí. Per tant, podem esperar un minut, podem esperar una hora, podem esperar un dia. De fet, aniria molt bé que abans d'enviar un correu l'haguéssim pensat molt bé abans, no un minut abans, sinó dies abans, perquè tenim una audiència que normalment és molt numerosa. Per tant, aniria bastant bé que el penséssim molt abans i que aprofitéssim aquest minut o aquesta hora o aquests dies que estarem abans d'enviar aquest correu per reflexionar sobre algunes petites coses que us volia compartir. N'he recopilat algunes, no són totes perquè n'hi hauria 40.000, però algunes d'aquestes jo crec que ens poden ajudar. La primera de totes és molt trista i em sap molt de greu haver-la de dir, però són coses que les hem d'assumir com més aviat millor, i és que ningú està esperant el nostre correu. Això és importantíssim. Quan Abacus envia un correu a la seva base de dades, que és molt nombrosa, amb molts socis, normalment la gent té la seva vida i no està esperant aquest correu. De vegades no els esperem ni a la nostra vida personal. Quan rebem un missatge d'algun WhatsApp que ni el contestem, doncs imagina't si a sobre aquest algú és Abacus, és una empresa, és algú que ens vol vendre alguna cosa. Vull dir que el panorama és bastant trist. Hi ha alguna excepció, sí que de vegades hi ha algú que ens espera, però normalment ningú ens espera. I per aquest motiu és, crec, bastant important respectar aquest desinterès que té el nostre destinatari. Això, ens hem d'imaginar algú que no li interessa en absolut rebre un missatge teu, que el tema del que li parlaràs, que en el cas d'Abacus pot ser moltes coses diferents, potser aquell tema concret tampoc li interessa gens, que l'hora a la qual li estàs enviant aquell missatge és una hora que li va molt malament perquè està fent una ballera o perquè està fent coses que ha de fer molt més importants que això, en el qual se sumen tants factors que al final fa que es produeixi un xoc d'interessos. Això ens passa també a la vida personal, a la nostra vida afectiva, sexoafectiva, i si no ja us hi trobareu, que hi ha un xoc d'interessos entre les persones. Algú està molt interessat en alguna cosa i l'altra persona no ho està tant. Llavors hem de saber modular que si nosaltres estem molt interessats en enviar-li allò i l'altra persona no ho està, com ho farem perquè s'acabi interessant en allò que li volem dir. És un xoc que ens hi trobem a la nostra vida diària i també quan enviem un mail per part d'una empresa, etc. Aviam, algunes solucions. Una possible solució, i que a vegades no hi pensem prou, és intentar que aquest mail que enviarem, que la comunicació que volem enviar sigui interessant per la persona que el rebrà, no per nosaltres. De vegades, com a empresa, enviem un correu que a nosaltres ens sembla que és meravellós, que és divertidíssim, que la informació que s'hi dona és el més important que com a empresa hem dit mai a la vida, però que per la persona no ho és gens, perquè potser no l'estem informant de res que li interessi, perquè no l'estem premiant amb res. De vegades la gent el que busquem quan rebem un correu, quan rebem alguna comunicació d'alguna entitat o alguna cosa,
és o informació d'alguna cosa o que ens donin un premi, aviam, com si fóssim un gos, enteneu-me, alguna recompensa per alguna cosa. No? Si no s'està produint això, si no estem generant cap interès a l'altra persona, per molt interessant que sigui el que volem dir, segurament arribarà molt poc a aquesta persona. Hi ha un mètode, que és el famós mètode de l'assumpte, el subject que posem en el correu, que aquí ens pot ajudar molt. Ser molt concrets en el que posem el subject, que sigui una cosa inspiradora, que sigui una cosa que atrapi l'atenció del nostre destinatari. El que passa que amb això de l'assumpte sovint es cau en el famós clickbait, que és una cosa que no es pot aguantar, que cada cop passa més i que s'ha d'anar amb molt de compte. Jo soc partidari de fer servir el clickbait, que com sabeu és aquella cosa d'enganyar-te una mica amb el titular perquè piquis i entris en aquella notícia o en aquell correu o en el que sigui. Jo soc partidari d'utilitzar-lo amb moderació, és a dir, d'una manera molt catalana, molt prudent. Sí que es pot fer servir, però sempre i quan aquell clickbait sigui un am per a aquella persona, no sigui una estafa. És a dir, que el que després es trobarà dins el correu realment té alguna cosa a veure amb el que li hem dit en l'assumpte, que no sigui un assumpte molt atractiu d'alguna cosa que després no té res a veure amb el que li diem a dins. Perquè si no ens passarà com en el cas del Nacional, el Temps, el Xavi Freixas, que és un tio fantàstic, però que si el seguiu a xarxes és meteoròleg i cada dia diu que l'endemà s'acabarà el món, que plourà el que no està escrit, que morirem tots. Llavors, això ho pots fer un dia i la gent et clicarà, 2 dies també segurament et clicarem, el tercer potser et direm, Xavi, ja sabem per on vas, aquest clickbait no va enlloc i per tant ja no clicarem. Per tant, clickbait sí, però amb moderació. Una temàtica molt important és evitar demanar ajuda a la nostra audiència. Això ho fan moltes entitats, moltes empreses, a no ser que siguem una ONG o una entitat en què ve molt al cas demanar ajuda. Aquests missatges d'ajuda'ns a millorar, ajuda'ns a arribar a més gent. Aviam, la gent vol que l'ajudem a ella, normalment vol que l'ajudem a ella. Per tant, aquests mails en què busquem l'ajuda del consumidor o els fem molt subtils, amagant moltes coses i fem veure que no ens estan ajudant, o si no, és molt probable que no funcioni. Evitem també demostrar-li que és un número. Només en queden un parell, però és important. Efectivament, és un número. O sigui, el senyor Josep Maria, que rebrà el nostre missatge, és el número 8.322, juntament amb altres 8.322 persones que en aquell moment estan rebent aquell correu electrònic. Però nosaltres tenim una missió, com a empresa, com a Bacus, com a qui sigui, que és que el Josep Maria no ho noti, que està sent el número 8.322. Això, evidentment, no podem personalitzar aquell correu perquè l'està rebent molta gent a la vegada, però sí que el podem fer més proper. Hi ha aquell mètode típic de posar el nom al davant, Josep Maria, tal, a l'assumpte, que això el posa molt content perquè sembla que s'està dirigint a ell, però a banda d'això hi ha d'haver un to proper que se senti una mica cuidat, que no se senti com un robot enviant un missatge a un altre robot. I molt lligat amb això és el tema de la manera com parlem. Al final, sobretot quan estem representant algú, quan som una empresa, cada paraula que diem, cada paraula ens representa i convé bastant que tinguem bastanta cura amb això. Últimament, si us fixeu, a les falques de ràdio, a les publicitats, a les marquesines, cada vegada això passa menys. És a dir, no es té cura ni amb l'ortografia, ni amb la gramàtica, ni es fan traduccions automàtiques que no tenen cap sentit. No es cuida un dels vincles més forts que tenim, la persona que envia el mail amb la persona que el rep, que és la llengua, que és la manera com ens comuniquem. De vegades, si no fem això bé, el que pot passar és que tota la feina que hem fet abans, tots aquests 6 passos que hem fet abans, i que n'hi pot haver 30.000 més, que estaríem aquí molta estona comentant-los, el que pot passar és que tots aquests passos acaben que no van enlloc perquè estem comunicant d'una manera que arriba fins i tot a vegades a ser desagradable perquè la gent veu que no estem tenint cura amb com ens estem adreçat a ells. Bé, doncs un cop fet tot això, amb aquests 1.000 punts, etc., jo crec que llavors ja poder ser, amb una mica de tranquil·litat, podrem apretar el botó d'enviar sabent que com a mínim ens hem posat a la pell de l'altre, a la pell de la persona que rebrà aquest correu, que ho hem intentat com a mínim
i que tenim més opcions de que aquell correu no acabi com acaben la majoria, que és o a la paperera, o arxivat, o altres desgràcies. Bé, tot això ens porta a una altra pregunta, una segona pregunta, que és encara més interessant que la que he respost jo, que és la següent, que és: podem esperar un minut abans d'escoltar la següent xerrada, la de l'Elisenda? En aquest cas, la resposta és encara més fàcil que la primera, és que no. Per tant, moltes gràcies a tots i endavant amb la següent xerrada.